una generació, diríem, de la crítica i de la postcrítica, no? És a dir, certament que a nosaltres ens ha arribat tot el testimoni dels màrtirs de totes les generacions més grans, no? Amb un gran fervor, amb una gran devoció, que nosaltres potser som més conscients del context històric, de les possibles influències polítiques, també del que podien o no podien fer els superiors per evitar tota aquella massacre, però fet aquesta crítica realment després vas al fons de la qüestió i t'adones que hi ha un testimoniatge impressionant de persones que s'han trobat realment davant, diríem, de la possibilitat de renegar de la seva vocació, de la seva fe i han mostrat una actitud de fermesa en la fe, de gran confiança en Déu, un testimoni que a mi també m'impressiona de serenitat i de capacitat de perdó, i això realment interpel·la perquè ens ajuda a anar a l'essencial del que és la fe cristiana i com a claretians també hi ha l'orgull, entre cometes, de tenir en la nostra història una quantitat de persones que, arribat el moment, ens han donat aquest testimoni. Si és dels nostres, no en van rebre cap. És a dir, aquests primers dies no va haver cap notícia ni de Cervera, ni de... Perquè la Cervera quan hi venia allí a Solsona. Nosaltres, i més encara els estudiants, no es van enterar. Perquè pràcticament sabien molt de lluny aquesta notícia de la màrtirs. I nosaltres estàvem que ho tenien explicat a nosaltres i normalitat. I llavors ens van traslladar ja a Vic i allà ens van repartir per cases particulars, encara que el pare Rener, que era el nostre mestre de novicis, aquest li van dir, encara me'n recordo de les paraules aquestes, així que ens presentem allà tot el grup amb les senyores que ens havien vingut a buscar. Diu, qui és el pare d'aquesta porqueria? I aquelles senyores van protestar, però senyor, bueno, doncs quin és el responsable? A veure, jo, com la majoria dels meus companys, vam començar a conèixer els màrtirs en el nostre temps de seminari, per les lectures que teníem, perquè sobretot quan vam estudiar a Cervera podíem visitar els llocs on els havien executat, on els havien mort, o el lloc on estaven enterrats, per les lectures que teníem, també sobretot pel testimoni dels que els havien conegut, dels que havien estudiat amb ells i doncs no havien estat màrtirs, etc., de molta gent que els havien conegut. Hem pogut conèixer germans de màrtirs, nebots de màrtirs que també eren claretians, i tot això d'alguna manera ha marcat i marca la nostra vida. L'experiència que jo més he tret d'ells és que nosaltres tenim una nova possibilitat de recrear l'església, com ha passat a l'església clandestina de la URSS o altres llocs que han anat vivint el cristianisme inventant-se'l en diàleg amb els altres homes i dones que fan camí per aquesta vida i busquen viure la seva fe en moments de dificultat. És magnífica, i es veu, és el lloc on hi ha el lloc martirial més destacat i més freqüentat dels claretians de Catalunya, perquè aquí mateix van ser fusellats una colla de claretians que vivien a la finca del Mas Claret, que aquí no es veu, però està a 300 metres, i van posar-hi tots aquests arbres, i hi ha un passadís, i després hi ha una Mare de Déu que en la guerra va ser enterrada, perquè no la fessin molt bé. Per tant, la fotografia és molt bonica, i cada any es fa una missa, i aquesta fotografia em va arribar i em va semblar que era adequada. Els missioners claretians, màrtirs, sempre també ens anima, no? A mi sí que m'anima per continuar aquest camí de la vocació claretiana. Doncs una part ells ens interpel·la la seva vida i la seva mort, i l'altra banda ens anima, ens impulsa, també d'alguna forma ens dona llum per seguir aquest camí. Un dia, anant a l'arxiu pairal a Vic, el pare Joan Sidera parlant, va dir, home, la Castanya, allà hi havia un claretià que el van matar, que no sé què, i llavors va ser quan vaig lligar caps. Esclar, visquent aquí, en aquest racó apartat de món,
el fet de que hagués nascut aquest claretià en una casa de pagès aquí baix, aquells anys del 1884, em va cridar l'atenció, sobretot a partir que vaig anar estirant el fil de la seva biografia i vaig veure que havia sigut un gran intel·lectual dins de la congregació claretiana, però que també havia fet altres coses, diguéssim, que no estaven íntimament vinculades amb la congregació. El pare Pina, doncs, l'admiro perquè he anat veient ara, estudiant la seva vida, que per mi és un model perfecte del missioner claretià, perquè va ser un home que, utilitzant les ensenyances que havia rebut a la carrera eclesiàstica nostra, i amb elles i el seu estudi continuat va arribar a ser una eminència fins a ser catedràtic universitari. El pare Miquel Benjol del Cercer, que mort fa poc, va explicar que en les seves investigacions va veure on havien afusellat el pare Frederic Vila, que era al capdamunt d'un turó, d'una muntanyeta plena de pins, a Tarragona mateix. Que es bevia ell, i que era un lloc on mataven també d'altres capellans. Un testimoni presencial va veure que efectivament encanonaven, disparaven i va quedar uns moments dret sense caure. Llavors va caure tombat. Ells van donar una paraula i aquesta l'han portada fins al final. En aquest moment, quan la societat ara és un sí, ara és un no, ara el que dic blanc després diré que és negre, veure que hi ha persones que per ser fidels a la paraula donada, com feien els nostres antics avis, que era xocar la mà i dir bé, això és tracte fet i aquí no necessitaven ni notaris, ni ningú, ni papers, sinó la paraula donada al Crist, aquest nostre germà l'han portada fins a les últimes conseqüències. I veure això, dir bé, en qualsevol àmbit de la vida, dins l'àmbit de la parella, dins l'àmbit de la vida religiosa, dins l'àmbit de la professionalitat, del treball, la paraula donada, i si és donada per un valor, val la pena portar-la fins als últims extrems. El que més impressionava, si dient els tres barbuts, hi ha tres màrtirs de Tarragona, que les fotos i tot el que tenim d'ells, uns barbes, uns blanques, així, però llargues, i és que aquests tres ens havien passat quasi tota la seva vida a Guinea Equatorial, allà a l'Àfrica, havien sigut grans missioners. S'havien donat de la vida seva a la crisi de l'Església amb el seu treball de missió en llocs difícils. Perquè hi hagi un màrtir hi ha d'haver un botxí. És a dir, no hi ha màrtir si algú no el mata. Aleshores, en el cas del Brasil, els màrtirs que he anat coneixent al llarg dels anys que hi he estat, doncs sí que et preguntaves i per què l'han matat aquesta persona? O per què l'amenacen de mort? O per què amenacen de mort el teu company? O per què amenacen de mort el nostre germà, que és en Pere Casaldàlia? Això t'ho fas preguntar. En el cas d'Espanya, això t'ho preguntes d'una manera encara més forta, perquè no van matar una o dues persones, sinó que van matar grups molt nombrosos. En el cas de claretians això és evident, i en el cas d'altres persones també. I en molts casos, aquells que els mataven estaven convençuts que la nostra societat seria millor si eliminaven aquelles persones. Doncs mira, sempre hem d'estar disposats a tot. I veig que aquella alegria en què els màrtirs de Barbastre anaven al martiri és una manifestació de l'alegria espiritual que un sent sentint-se fill de Déu, fill del Pare que ens té sempre els braços oberts i que ens espera i que ens porta la glòria, de manera que molt confiats. Per això morien també tan confiats, ells. Aquest és el missatge, que no hem de temer res, perquè el pitjor que pugui passar és que ens obrin les portes del cel.
tota vida que és coherent amb si mateixa, i també coherència en la fe i en el compromís religiós que havien adoptat, és d'admirar, encara que tingui aquest pic de crítica que jo haguera cregut o haguera preferit que s'haguessin diferit, que s'haguessin retardat més totes les beatificacions que s'han fet de la Guerra Civil. No ho hagués preferit pel gust. I hem de reconèixer primer un fet, i és que, sobretot en clergues, sacerdots, religiosos, laics, l'església, la gent en general dels pobles s'estimava el seu capellà, s'estimava el seu clergue. I això volia donar una sensació que els que varen, diguem-ne, contraatacar i voler treure aquesta església d'arrel, estirpar-la completament, no ho veien el comú sentir del poble de llavors. Almenys aquí hem conegut, i el mateix ho he estudiat, la gent de les nostres comarques, dels nostres pobles, s'estimava la figura del mossèn, i del capellà, i del religiós, perquè eren persones senzilles i que embregaven amb el poble. Sempre el fet d'una beatificació, com la que viurem ara a Tarragona, de màrtirs de la Guerra Civil, som conscients, a nivell d'Església, que això provoca, potser en altres que tenen altres tipus d'experiències respecte a la història d'Espanya i de Catalunya, doncs potser la idea aquesta que estem remarcant només una part dels que van entrar en litigi. Davant d'això, jo crec que és veritat que recordar el martiri dels nostres germans no deixa de ser una denúncia, és a dir, no pot ser que hi hagi, per part de ningú, aquesta obcecació ideològica que porti a aquest tipus de matances. I fins i tot reconeixem que l'Església moltes vegades també en nom de Crist i de la religió hem pogut matar. Crec que al contrari hem de subratllar sobretot la capacitat que van tenir de perdó i de fer-se càrrec també de les equivocacions que podien tenir els que els mataven. Per tant, aquesta frase de Jesús que ells repeteixen sovint, perdona als pares perquè no saben el que fan, indica d'alguna manera l'intent d'intentar entendre.